M'agradaria que el ministre fos aquí i a mi m'agradaria poder-li dir a la cara que els clots, els forats de l'autovia A2 a la comarca de la Segarra no tenen nom. Fa anys que denunciem els clots, els forats i el deteriorament constant de la calçada i fa anys que advertim del perill que suposa per la seguretat viària. No és la pluja, és la seva deixadesa acumulada. Divendres passat molts cotxes van patir punxades de rodes, trencament de vidres i col·lisions. Quantes incidències més calen perquè l'Estat actuï amb previsió i no a cop d'emergència? I ha estat tan greu que han hagut de tallar carrils sencers i córrer a reparar-los contrarrellotge. Sí, que el tram estava licitat i que les obres havien d'arribar, però han arribat tard. Però és que el col·lapse viari se suma al col·lapse ferroviari també a la comarca de la Segarra. Així que a la Segarra ni tren digne ni autovia digna. Senyories del PP, efectivament, el govern espanyol té molts deures per fer en matèria d'infraestructures, però vostès, això segur, no estan en condicions de donar lliçons a ningú.